Hola, em dic Direcció Miguel i em presento per al càsting de presentador del programa Zona Champions. Per què? Perquè m'agrada el futbol. I ara és una gran oportunitat per mi. Soc molt actiu, enèrgic i m'hi paro. La meva mare em diu que soc molt xerraire i quan era petit vaig guanyar un torneig jugant de porter. Segueixo molt el futbol i soc del Barça i sé que també el Barça podria guanyar la Lliga i el Madrid sembla tenir una dolenta etapa. Soc un dels pocs a qui mai se li asseca la boca. Sé pronunciar gol molt de temps. Després us ho ensenyo. També m'agrada el bàsquet, el hoquei, el tennis. I si no m'agafeu, em podeu posar un altre programa d'esports. I si ho faig malament, m'informo i ho faig, perquè sóc capaç de tot. Em puc quedar fins molt tard, per si suspenen el partit i els espectadors volen informació. No tinc por a les tempestes, ni a res. I tinc uns sacudins boníssims, però no els explico ara perquè si no serien fins demà rient. Bueno, espero que m'agafeu i així tindreu un boníssim presentador.